El van donar la benvinguda a les falles des de les Torres de Serrans, en el que va estar un dels primers actes de Carlos Galiana com a regidor de cultura festiva de l'Ajuntament de València. El regidor, però en este cas per davant de tot faller, viu amb molta emoció esta nova etapa al capdavant de Junta Central Fallera per a un faller, jo soc faller des dels 3 anys, doncs ser el president de tots els fallers, la veritat és que és un honor amb molt de vertigen i de responsabilitat, però amb molta il·lusió. Amb les falles ja quasi al carrer no és moment de canvis, però Galiana no descarta fer-los a partir del 20 de març. A partir del dia 20 prendrem alguna decisió. De moment, sincerament, encara no, no m'he plantejat que, que, vull per al futur, perquè el més important era bueno, pues, estar en les falles, eh, viure en les falles i ja després parlarem. Unes falles que enguany no patiran patiran per l'oratge o el vent, sinó que tindran en el coronavirus la seva major amenaça. Tot i això, Galiana demana calma. Jo el que recomano a la gent és que no tinga alarmisme, eh, que s'informe, com he dit, pels canals oficials i que recorde que, bueno, que falsificar la signa de l'alcalde, falsificar documents eh, oficials eh, és il·legal. No? Ho dic perquè moltes vegades eh, arriben missatges per, per grup de WhatsApp eh, que, no són, que no són reals, ja que jo bueno, faig una crida a la tranquil·litat i que estem en bones mans en, en tant del Ministeri com en la Conselleria. Amenaces que no desluiran les primeres falles de Carlos Galiana com a regidor de Cultura Festiva de València.